El Tribunal Suprem ha donat la raó als bancs en els casos d'hipoteques vinculades a l'índex de referència de préstecs hipotecaris. La decisió judicial considera que no hi ha manca de transparència ni abús per fer servir aquest índex, que és una alternativa a l'Euribor, i considera, per tant, que no cal anul·lar aquests contractes. La sentència del Suprem, que dona la raó al CaixaBank i revoca una sentència de l'Audiència d'Àlaba, era molt esperada perquè unificarà doctrina per als nombrosos casos judicialitzats a tot Espanya. Segons l'OCU, hi ha 500.000 persones amb aquest tipus d'hipoteques que paguen una mitjana de 1.200 euros anuals més que els que tenen Euribor.